Estem així en Renato Careño, el nou coordinador del Tavernes. Què tal? Il·lusionat amb la nova campanya? Sí, molt il·lusionat i amb una gran perspectiva de cara al futur. Tenim com a mínim 3 anys de treball i d'aquí 3 anys veurem a veure si el nostre treball es veu reflectiu, no? Ja veurem. Com veus que enguany tinga el Tavernes un filial per poder sortir-se a mitjan temporada si n'hi ha alguna baixa i coses d'estes? Per a mi totalment positiu. Així la nostra filosofia és que tots siguin del poble, per tant fer un filial sub-23 per a mi és un encert i jo crec que donarà fruits i el Tavernes té un agarratjur en cas d'alguna carència d'algun lloc, té un agarrar i sense problemes. Entonces també serà un èxit que el juvenil de Nacional es puga mantindre. Sí, però sempre tenint en compte la nostra filosofia. Tots els jugadors han de ser del poble, excepte 3 que siguin de fora, que han de marcar diferències, però la filosofia és que la gent sigui del poble. Si per un d'aquells per la categoria, pues no passa res, però la filosofia és que la gent sigui del poble. És que no té sentit avui en dia treure gent de fora en quan econòmicament tots estem molt malament i s'ha de sortir uno de la gent de la base. I parla molt de la base, dels més menuts. De la base dels minuts, pues, molt il·lusionat amb ells, que això és el futur de Tavernes, perquè això són els que ens representaran el dia de demà, com a mínim, i si tenim sort que algun xiquet d'estos destaca més i se'n va a un equip de supercategoria, per a nosaltres és un orgull. I enguany pareix que el femení pot ser que ja despunte i es va passar ja un equip contrastat en la primera regional. Bueno, has parlat de l'entrenador que controla molt bé això i està molt il·lusionat, jo també. Hem dit que hem de posar molt d'esforç ahir, tenim molta il·lusió de que l'equip femení de Tavernes sigui una referència i la veritat que estem molt il·lusionats enguany en l'equip este i a veure què passa dels resultats. Bé, doncs molta sort i que tot bé. Vale, moltes gràcies, bona a tu.